Abardia és un planeta esfèric, com tots els planetes que valen la pena, amb la particularitat de que el pol nord sempre és de dia i el pol sud sempre és de nit. Us podeu imaginar que el temps que fa al pol diürn és bastant calorós i està bastant cobert per un desert una mica interminable. Però no us penseu que el pol nocturn és molt millor, perquè allà sempre és de nit i per tant acostuma a fer-hi bastant de fred. Però bé, els fans de l'hivern ja sabem que això és el que us agrada, no? Però a canvi podreu veure Olena, la lluna turquesa que regna sempre al cel del pol nocturn i que està sempre envoltada d'una mística especial. Per sort, la resta de Bàrdia és una miqueta més agradable que els dos pols. Teniu les illes de Gargònia, plenes de pirates, però amb unes platges precioses. Naturalesa en estat pur, com els prats i boscos de Jornal, o les terres àrides de Dibrell. Per a més informació, segueix aquest canal o llegeix-te Essència Eterna, el primer llibre de la Terra Foradada. Essència Eterna a tots! Ens veiem aviat!